L'ONG Juntos con Senegal por un futuro mejor recapta 1.500 euros en l'últim mercadet solidari celebrat al Parc Municipal, una ajuda que des de l'associació han volgut agrair a tots els veïns i col·laboradors. Ara es preparen ja noves accions. Els dies 10 i 17 al Mercat Municipal es vendran articles produïts a la fàbrica que té l'associació a Dakar per crear ocupació en origen. També la setmana que ve preparen un mercadet solidari junt a Càritas que es farà al frontó junt a l'església de Sant Jaume. Volem agrair a tota la gent que ha col·laborat, venint a ajudar-nos, venint a donar-nos coses, i després també a Miguel, que és el gerent del camp de tir, que ens fa una paella per 50, perquè dinarem tots els col·laboradors, al banc d'aliments, a les dues parròquies i a l'Ajuntament. El día 10 y el día 17 en el mercado municipal aquí tenemos un sitio donde podemos vender artículos o objetos de arte que viene de Senegal y todo eso es para seguir colaborando, seguir ayudando a los, o seguir trabajando por los proyectos que tenemos ahí.